Atenció, aquesta guia és només una recopilació de consells i idees obtingudes de forma gratuïta i o amb permisos d'altres youtubers. Es pot donar el cas que més d'un 50% dels consells no siguin creatius o d'utilitat per al lector. Així doncs, espero que la guia us sigui d'utilitat. Hola, benvinguts a tots en aquest vídeo tutorial de personalització del vostre canal o consells pel canal de YouTube. El tutorial està dividit en tres parts. La primera part és la personalització. Us explicaríem les seccions, els fons d'imatges i textos variats. Després aniria, la segona part parlaria sobre els vídeos, com gravar-los, editar-los i a l'hora de penjar el vídeo, què s'ha de fer. I l'última part seria la part de la publicitat, per compartir els vostres canals per Facebook, Twitter i altres xarxes socials i alguns consells generals per dirigir-vos cap una miqueta al canal. Espero que us serveixi d'utilitat i podeu ara clicar quina secció voleu i el vídeo ja us adelantarà o us portarà a la pròxima secció, així que si veieu només una part no m'enfadaré. Hola de nou a tots, benvinguts a la segona part del vídeo tutorial, la segona part de 3. En aquesta part us parlaré de gravació del vídeo, la seva edició i com penjar el vídeo. La manera de gravació, jo ara mateix estic utilitzant el Camtasia Studio, la versió 7 crec. Hi ha un vídeo tutorial també pel meu canal, crec que està per aquí, aviam. Sí, és aquest d'aquí. També per un altre programa per gravar està el... Ui... Bueno, ah sí, està aquí. Està el senyor Fraps. Va molt bé, només té un inconvenient, que els seus fitxers no pugen a megas, sinó pugen a gigas. Hi han anat molts altres més programes, ara no me'n recordo quins noms, però ja us dic que hi ha la tira de programes, alguns us aniran bé, uns altres us aniran malament. A continuació, pues, aviam, ja està amb això. I per penjar un vídeo. Per penjar un vídeo és la merda fàcil. Només cal que anem aquí, penjar un vídeo. Esperem que es carregui. I automàticament aquí és on haurem de penjar el vídeo. Si fem clic aquí ens ficarà per buscar el vídeo. Doncs per començar, jo el que faré serà arrastrar, perquè està molt bé. Aquesta és la primera part del tutorial que heu vist abans. El que faré és arrossegar i el deixo anar. Tornem a maximitzar i aquí tenim la primera part. El temps de vídeo, això se m'ha oblidat. Ficaré que serà perquè no el vull penjar perquè encara no l'he editat. Sí, ja ho sé, aviam, anem a realitzar. Val, la velocitat en què es puja el vídeo va amb la vostra connexió a internet, això és una, i una altra també important és propietats, tamany del vídeo, val? Què passa si aquest, perquè dura crec que uns 15 minuts o 14 minuts, és curtet. No puja gaire, però per exemple fer un vídeo d'un giga, no estareu pujant un giga que tardarà tot un dia. Recomanació, Handbrake, comprimeix vídeos sense baixar la resolució. Aquest vídeo per exemple està en alta definició, així que llavors el que fem és ficar-lo aquí, això passeu, ei? Al tanto amb aquestes opcions, jo el que faig sempre, és none, pugem, això no sé si us haureu fixat algunes vegades, però hi ha alguns vídeos que resulta que la imatge és massa petita de lo normal, o sigui no arriba a 720 en aquest cas, doncs el que fa això és retallar-ho, ho retalla perquè així no es vegi la franja negra. Pel meu gust no m'agrada, així que ho deixo tot. Llavors ara automàticament el que farà és comprimir el vídeo amb la mateixa qualitat i tot. Ficaré més tard. Bé, doncs tal com veieu aquí, aquest és el vídeo normal, el que ja l'heu vist, i aquest és el vídeo
un cop comprimit. Com veieu la diferència? Bueno, en aquest cas la diferència no és gaire, però quan ho feu amb gigas es nota la diferència. Un cop teniu el comprimit, després de revisar si s'ha comprimit bé, el vídeo està bé i tot, doncs llavors ja podrem, aviam, aquí. Minimitzem això, val, llavors ja podrem, com veieu, aquí sortia una hora, crec. Ara anem a fer una prova. Si hi ha un fall és que és el meu internet. Com veieu, ara això dura 100 minuts. La veritat, és més fàcil. I bueno, pues a la part de penjar, aquí ficarem el títol. Jo ficaré primera part tutorial comprimit, per ficar algo. La descripció, com ja sabreu, a veure, no sou tontos i sabreu que heu de ficar i coses aquestes, jo que sé, una salutació, tot això. Jo per exemple fico una descripció del vídeo que he fet, potser l'experiència que he viscut. Com veieu, jo tinc aquí l'etiqueta ja ficada, la d'AstroCAD, perquè ja ho havia fet per definir, recordeu, en la primera part. Llavors clar, jo ara per exemple pues, col·loco Minecraft, ja ficaré Minecraft, o per exemple Minecraft.cat, fico intro i ja m'ha creat una altra etiqueta. No us passeu amb les etiquetes, jo ja sé que com més etiquetes més fàcil serà trobar el vídeo, però aviam, si el vídeo és primera part tutorial comprimit, no començaré a ficar primera part bla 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 bla, no sigueu com les ties que fiqueu hashtags a tot arreu i hashtag playita, hashtag toca't els nassos. No, col·loqueu lo essencial, per exemple, que és un vídeo de Minecraft, doncs pues fiques Minecraft de gamer.cat i fiques Minecraft gamer.cat i ja està, o fiques català. Jo moltes vegades fico català perquè la gent que busqui català a YouTube surti. I no sé, aviam, penseu les coses perquè serà més fàcil trobar-vos i tot. Bueno, aquí un cop s'ha penjat, sí, ara, quan porta un X percentatge del vídeo, llavors ja us deixa afegir-lo a alguna llista de les reproduccions. Com veieu, aquí l'afegiu, podeu anar clicant. Opa, aquí. Això són els discos fiques, moltes vegades es passa del tema, sí, ja està. Aquí ja us dona l'opció, una vegada ho hagi enllaçat al YouTube, us dona l'opció de compartir-lo directament amb el de Llop. Jo la veritat no ho vull ficar, prefereixo fer-ho al meu estil, copiar la URL, anar a Facebook i canviar-la. I la miniatura personalitzada. La mida és la de sempre, o sigui, màxim de 2 megabytes. I el tamany ha de ser, no ha de ser superior a... no. Bueno, us recomano un tamany exacte, 1780, 720, sí, 1280-720, bueno, el tamany normal de vídeo d'alta definició, 1700, sí, crec que sí. Si fiqueu aquest tamany exacte no us farà falta ni retallar ni res. Col·loqueu això, l'editeu amb el Paint, l'editeu amb l'Inkscape, l'editeu amb el que us doni la gana. Això ja és vostre. La privacitat, si voleu que sigui públic, si voleu que sigui ocult o si voleu que sigui privat. Privat, només les persones que decideixis poden visualitzar. Que jo vull penjar un vídeo però només el vull penjar per penjar-lo, com treballs de classe, com vaig fer algun dia, ficaré privat. Que no, ho fico ocult. Qualsevol que tingui l'enllaç pot visualitzar. Problema, jo ho puc ficar ocult des del crec que des del canal de YouTube. Hòstia, espera. No, 3 minuts, val. Bueno, és amb la URL, o sigui, tothom que tingui l'URL podrà entrar. I si no, públic. Això es desa automàticament, però en cas que ja quedeu acabat, fiqueu desar i ja està. La configuració avançada. Permet comentaris, tot, sí. Els usuaris poden veure les valoracions d'aquest vídeo. Clar que sí, no veig quin sentit té privatitzar-lo, no ho sé. Llicència estàndard de YouTube, crec que és només que... bueno, tipus... no sé, tampoc he mirat mai gaire, però Creative Commons, atribució. Això és que el vídeo serà teu. Jo suposo que si fiques llicència estàndard de YouTube és que el vídeo pertaneix a YouTube. No ho sé, jo sempre fico això i no m'han donat problemes. Mostrar absència de subtítols. Per què? No...
Si no hi ha subtítols, no hi ha, no fa falta fer excuses. Inserció. Ara veureu, permet que altres usuaris ens deixin els teus vídeos i jo d'això. Els teus subscriptors veuran els vídeos, les teves pàgines d'inici, el seu correu electrònic. Activació de restricció d'edat, majors de 18 anys. No tinc per què. La ubicació, si voleu col·locar algun lloc. Data de registrament, si us fa il·lusió. Vídeo en 3D, no el fico en 3D. Mostrar etiquetes de vídeo. Ja està, ja un cop teniu tot això, podeu, a part de que podeu afegir més vídeos a la vegada, ho podeu ficar 4 o 5 vídeos, us aneu a l'institut i quan torneu ja s'han penjat. I mira tu que content. I bueno, pues acabaré ja perquè no m'interessa penjar el vídeo, fico cancel·lar. I ara us ensenyaré, aviam, a YouTube, si no, bueno, és igual, no tinc que amagar-me. Ara vaig aquí. Val, un cop heu penjat el vídeo, per exemple, aniré a l'últim vídeo. Val, un cop teniu penjat el vídeo, veieu aquí que podeu tornar a editar la descripció del canal, veure els comentaris que hi ha, ficar tu un comentari si t'agrada o no t'agrada, i podeu aquí informació i configuració. Un cop que ja heu penjat, podeu penjar coses. Ah, aquí esteu tu i jo. Us dona tres imatges predefinides, totalment aleatòries, però jo penjo la meva pròpia imatge. Aquí teniu la informació. Bueno, doncs aquí teniu el mateix que hem penjat. Jo, per exemple, aquí a etiquetes vaig ficar Astrocat, publicitat i gamer.cat. Obtenció d'ingressos. Si permeteu els anuncis, i en cas que tingueu una compte de Google AdWords o Ads, sí, bueno, una compte per guanyar diners, la podreu això sempre i quan YouTube no us toqui la cresta amb músiques, imatges i coses rares. Els anuncis és els típics anuncis d'aquests que surten aquí. Aquest és el típic anunci toca collons que no et deixa passar-lo. I si deixo, jo que sé, un minut entre el vídeo perquè hi hagi imatge, pues mira, el col·loques aquí. La distribució, si que es pugui ficar tot arreu o només a plataformes d'obtenció d'ingressos. Per mi a tot arreu, no, si voleu penjar vídeos per guanyar peles, fiqueu aquí i ja està, i només es podrà veure en els jocs on la gent pagui. Cancel·lar, vale, sí, no he tocat res. Millores, això és la informació i configuració, sí, abandonar. Millores, això et fa, bueno, si vols millorar la llum, si vols mirar la llum, la velocitat, si vols retallar el vídeo, bueno, una miqueta per editar si hi ha alguna cosa que no t'ha agradat. A l'àudio, sempre, si voleu ficar música o alguna cosa, canviem. Anotacions és si volem afegir alguna anotació, com per exemple, aquí hi ha una. Aviam. Aquí, veus, jo per exemple vaig col·locar una anotació, una nota, que era no oblidis l'alta definició, o sigui, en cas que estiguis veient el vídeo també, hi ha aquí just a sota està això d'opcions per ficar-lo en alta definició. Pots afegir un altre, afegeix un globus, una nota, títols, una destacada, etiqueta. Jo moltes vegades el que faig és globus, fico hola, i un enllaç, aquí fiques la URL i et porta a la URL on vols, per exemple, Facebook, i fico el meu enllaç a la meva pàgina de Facebook, doncs em portarà a la pàgina de Facebook. Si vols que, bueno, en cas que sigui un vídeo, pots ficar aquí, allò, aquí, llista de reproducció, canal, perfil, subscriu-te. Ah, bueno, sí, això també ho fico moltes vegades per subscriure, directament sense passar pel canal. Si voleu subscriure-vos, us subscriviu, si no, jo no us obligaré. Obre en finestra nova o no la obris en finestra nova, allò vosaltres. I bueno, aquí hi ha les anotacions, bueno, i subtítols, si us fa il·lusió afegir subtítols, que en el meu cas no, gràcies. I hauré de tancar el vídeo perquè sobrepassa i hauré de retallar. Vaig catxis la mà. Bueno, pues fins al pròxim, fins la pròxima secció i ens veiem ara. Adeu.